Bé, doncs, un cop finalitzades les finals del màster de la Copa Catalunya, del màster català de la Copa Catalunya, podem dir que des de la federació estem molt contents de com ha funcionat tot l'any, tot el circuit de la Copa Catalunya, amb 4 circuits provincials, de manera que descentralitzem una mica el tennis del que és la província de Barcelona. I bé, ara un cop acabat tot el tema del Covid, doncs tornem a la normalitat i ja estem treballant per al circuit del 2023, que de ben segur serà igual o millor que el de 2022. Bueno, jo només volia comentar que a nivell de tècnic i també com a pare, crec que el circuit, el màster, el que dona és una continuïtat a nivell de territori, que cada territori tingui una competició molt a mida de les seves necessitats i sobretot a nivell del propi jugador, una mica la motivació per poder anar avançant i que hi hagi en aquesta fase tant provincial com regional més endavant i acabat, òbviament, amb una festa del tennis català, de la base del tennis català per tots els jugadors allà on vinguin de cada club.